una cosa tranquil·la i ja vam plantejar-ho, si us sembla bé més que una presentació així presentarem el llibre de més, però després ens agradaria que entre tots establirem una espècie de diàleg, una tertúlia, parlar realment del que més ens interessa, perquè bé, jo crec que és un poc més intentant no parlar del País Valencià en el seu global. Hi ha molts aspectes diferents que es tracten i bueno, jo crec que depenent de l'agenda cadascú li pot interessar més un que uns altres. Bàsicament, remuntant-se als inicis del que és ara aquest llibre, tot comença un mes de març, en plenes falles, és el 2006, quan estem Antoni i jo, que som prou fidels a tot el tema de concerts de música en valencià. Estem a Carrer Volta, que no sé si el coneixeu, és un local de València on molt sovint es plantegen tota una sèrie d'iniciatives, ja siguin concerts, ja siguin debats, ja siguin projeccions de vídeo, exposicions i demés. Aleshores estàvem a un concert, precisament no d'Obrim Pas, era un altre grup que també ens agrada molt, que diu Orxata Sound System, una espècie de... Jo crec que la gràcia d'Orxata és que aconsegueix que aconsegueix fusionar tots els estils. Intentau fer-ho. Potser és un morir de calor, però almenys ho escoltarem. No, a veure, això, Antoni em planteja la idea de fer un llibre sobre Obrim Pas, perquè és un grup de música que ens agrada molt i pensem que han fet coses prou rellevants com per a tindre el seu reflex al paper. Eixa mateixa nit, en els mateixos tovallons dels bars, estem fent una cervesa, comencem a dissenyar un poc el que seria el que volem fer del llibre. I jo crec que això comença a madurar i en una o dues setmanes ens adonem que el que havíem proposat en un principi, la idea inicial de fer una biografia sobre Obrim Pas, no tenia sentit. No tenia sentit per dos motius. Uno, perquè els mateixos Obrim Pas, com a grup, no han tancat el cicle, no han acabat, continuen tocant, i hi ha molts capítols que se podria explicar molts capítols de tot el que han fet des que el llibre així, com per exemple el viatge que feren el darrer viatge a Venezuela, tocant, que és una qüestió que no és habitual en grups que toquen en valencià o en català. I aleshores plantegem una altra història, plantegem que el llibre ha de ser alguna cosa més que una simple biografia d'Obrim Pas. I com a periodistes, a nosaltres el que ens interessa, o el que pensem que millor podem contar, és fer un paral·lelisme entre la història del grup i la història de tot el que està passant al País Valencià al mateix temps que el grup naix. Perquè Obrim Pas naix en un context molt determinat, que és una ciutat de València fortament castellanitzada, i ells agafen el repte de fer música en valencià per difondre un missatge que pareix no tindre cabuda en les institucions que comencen a agarrar i poder passar a la ciutat de València com al país, com a la Generalitat. I això és un poc el que intentem reflectir. Nosaltres el que fem és tracem un eix cronològic a través del que és el grup, les seves cançons, les seves anècdotes, els concerts, el que els passa, el que conten, i a través d'ahí anem fent algunes escletxes i anem contant tot el que al nostre entendre passa al País Valencià i no té un reflex o no té el reflex que deuria als mitjans de comunicació. Nosaltres intentem donar la idea d'un país diferent al país que habitualment es ven, no? Es ven tant a la televisió com a la ràdio pública i també a la majoria de mitjans de comunicació. Aquell País Valencià, un país que tot siga festa, boatos, Copa Amèrica, Cita del Papa i qüestions així, que pensem que no reflecteixen exactament el País Valencià que tenim. I aleshores, de la mateixa manera que Obrim Pas intenta fer alguna cosa més que cantar cançons, i ells ho diuen en una de les seues primeres cançons, que diu que ells no canten per cantar, sinó canten per pensar. El llibre també tracta un poc de... Jo crec que naix en aquesta mateixa idea, la mateixa idea de no escriure per escriure, sinó escriure per intentar, per pensar, per intentar donar una visió diferent del que habitualment es dona.
idees tant del que representa un impàs com del que això entenem que ha passat al País Valencià en els últims anys. I parlem amb sociòlegs com Rafa Chambó, que a més té la doble vessant, i per això ens interessa molt, de sociòleg, però també músic, que ha fet música durant els últims anys de la dictadura i ara ha tornat a fer música en un context evidentment molt millor, però tampoc senzill per als grups i els cantautors que canten en la nostra llengua. I després altres sociòlegs com Salvador Cardús, escriptors com Joan Francesc Milà i sobretot molta gent relacionat amb el món de la música per a que ens expressen de certa manera què representa un impàs. Parlem de Feliu Ventura, parlem de Josep Nadal de la Bossa Sorda, tenim la grandíssima sort de poder estar en l'últim concert que fa jutjat a la ciutat de València, al Palau de Congressos, i després del concert ens atén el seu camerí i ens dona, malgrat que vam parlar durant molt poc de temps, sí que ens dona moltes línies bàsiques o moltes idees molt bones del que han aconseguit fer un impàs. Després parlem amb Vicent Partal, que és el director de VilaWeb i el que fa el pròleg, i també ens diu coses que ens encoratgen a fer el llibre. I per exemple el pròleg diu que de la mateixa manera que Raimon va transmetre una idea diferent de país o que impàs a la gent més jove s'està transmetent aquesta mateixa idea. Aleshores bé, nosaltres comencem a entrellaçar tot això i intentem donar cos en aquest llibre que com he dit abans, intenta ser un llibre per a fer pensar, un llibre per a somoure consciències i per a mostrar que el País Valencià, malgrat tot, continua viu, malgrat totes les traves. A la contraportada, Xavi Sarrià cantant un impàs, explica, jo crec que tot això que explica jo molt breument i de manera molt concisa i directa, i va dir, aquest no és només un llibre sobre nosaltres, tampoc ha estat idea nostra ni marcar cap directiu. És un llibre per entendre el que ha passat al País Valencià en els darrers 20 anys, a través d'un exemple concret. Les nostres 1001 aventures, com podrien ser les que